benvinguts a un nou vídeo. Si no em coneixeu, benvingudes i benvinguts també al canal. El meu nom és Sílvia Mistangles i res, este és el raconet d'internet. Trobàveu a faltar el tramvia? Doncs això. Ara sí, de que en sèrio, a veure si no torna a desaparèixer. I si no saps de què estic parlant, millor òbvia el que acabo de dir i fes compte de que puig ese vídeo totes les setmanes, val? I bo, com sempre, abans de començar a xerrar, que avui xerrarem de la gran mentira del segle XXI, perquè és que jo ja tinc la figa, que jo no sé com em caben dins de les bragues, de veritat. Com sempre, m'agrada recordar-vos que si este vídeo l'esteu veient des de YouTube, fa una setmana mínim que està gratuïtament també a la xeta, a mistagles.xeta.cat, on a part dels vídeos una setmana abans de manera gratuïta també hi ha altre contingut que quan no desaparec doncs penge, saps, de manera constant. I ahir hi ha unes personetes que a part de donar-me suport, com també pots fer tu, compartint els meus vídeos, donant-me like, seguint-me i totes aquestes coses, val? Doncs unes personetes que són les i els mecenes de la xeta, als que, vamos, els dec tota la meva alegria i tota la constància que vam tindre durant el 2020, Jo no vull dir res. No seré jo la que després de desaparèixer ve a pegar-se així palmadetes a l'esquena, però ole 2020 de vídeos, no me jodas, he desaparegut un parell de vegades, però m'he comportat, Però bé, gràcies a les personetes per anar un pas extra, val? I alegrar-me molt el dia. Així que merci a Pep Pastor, a Liz, a Coreta, a Jordi, a que Rockstar85, gran twitchero, jo també torne a Twitch, ja està bé de fer la gossa. Merci a ma mare, la mateixa que em va parir i em va criar, a Guillem, a Fernando, a la màgia d'imaginar, artista de la il·lustració personalitzada, que heu vist fa un momentet i que, si us fixeu, també tinc per allí darrere, el que no està enfocat, però bueno, ho tinc ahí ja, perquè ja tinc a l'escritori ordenat. Merci Alexandro David, merci Pitu Hype, altre gran twitchero, de veritat, que si no esteu per Twitch, flipareu moltíssim, igual que si passeu per TikTok, o sigui que n'hi ha qualitat en la nostra llengua. Jo només vos. Gràcies a Charles Quinn, a Enverdín Barcelona, al meu Yeray, a Sergi, a Joan, Elena i a Marcos Arriaga, de veritat, moltíssimes gràcies per estar ahí contribuint al projecte des de l'altre costat de la pantalla. I si tu també vols contribuir, però xica, lo dels continguts extra a tu no et crida l'atenció, també tens la meua tenda on venem samarretes molt xules, no estas, os de Blink, val? No Blink el meu gos, el grup de música, cony. Però us podeu passar per mistagles.bigcartel.cat on teniu tots els enviaments a Península i Balears gratuïts i cada vegada vaig creant noves cosetes. Cada vegada que faig així un poquet de arreplegaeta, com em piquen els diners en les mans, torno a crear noves cosetes i pronte n'hi ha una cosa que m'ho ha estat demanant una barbaritat. Una barbaritat. Així que ara que ja us he pegat la tabarra, ara que ja us he menjat el cap i fent ahí spam a tope de la hòstia, ara sí, comencem en el vídeo. A veure, jo enguany complisc els 29, sabeu que tindrem vídeo de crisi d'edat perquè això ja es veu vindre, 30 estan ahí acechant, no? Però jo encara em considero una persona jove. Tot i que en molts negocis, tot i la meva experiència i els meus idiomes diguen, ai no, més de 28, o sigui, ja ha passat la franja dels 28, a esta persona no la volem contractar. Jo, a aquestes personetes que permeten aquestes coses, jo només us dic una cosa, el sol es porta màscara de pestanyes, val? Tu has vist esta pell? Doncs ja em diràs tu això a on ho trobe. 28 anys. Ole. Bé, la cosa és que jo encara em considero una persona jove i la veritat és que em toca molt la figa i perdoneu-me que parle sempre així supervasto, però xica, ja sabíeu on veníeu, però em toca molt la moral perquè jo no sóc molt d'estar al dia en les notícies i aquestes coses, perquè xica, he decidit que la ignorància és felicitat i que jo no tinc per què estar al tanto de tot. Quan jo treballe ahí en eixe racó i de casa no isc, o sigui, no hi ha res que em puguen dir que em puga afectar realment. Quan es comenci a veure zombis per les vies del tramvia, ahí ja enxufaré la tele. Però el cas és que esta setmana, pues xica, ella culta, ha intentat ahí informar-se un poc de lo que estava passant, he posat la tele un parell de vegades i és que m'agarra picor. M'agarra picor perquè he escoltat coses quan parlen dels joves que diuen de la gent jove ja no vol comprar propietats. Què propietat? Què propietat vols que em compre? Trobo que tinc 10 euros a la cartera. Què propietat? La de la Polly Pocket? Perquè no em dona per molt més. Està clar que n'hi ha de tot absolutament, però lo normal és que la majoria de la gent que entra dins del grup de Millennials i la generació Z, ja ni parlem, hagis estudiat o no, la majoria no tenim una faena estable i si la tenim no cobrem lo suficient com per a poder estalviar. Jo personalment porto 10 anys cotitzats i jo no seria capaç d'anar-me'n a viure pel meu compte, ara perquè estic en la meva parella, però jo no seria capaç de comprar-me una propietat al meu nom, o sigui que estem més locos. I sincerament
sincerament, així en València, perquè és l'únic lloc on puc trobar faena, perquè ves sent tu al meu poble i busca faena a veure què trobe. Jo així en València, en lo que guanyi, jo no podria estar pagant-me un pis jo soles. Home, sí que podria, però si em posara de perfil ja no em veuríeu, perquè no és que no podria menjar. I m'encanta. La gent jove no vol comprar propietats. Home, per voler a mi m'agradaria tindre 3 Lamborghinis a la porta de casa del xalet. Saps el que te vull dir? Per voler. Però és que no es pot. I jo soc conscient que jo personalment he tingut moltíssima sort en el tema faena moltes vegades en la meva vida, perquè conec a molta gent de la meva edat que no ha estudiat igual que jo i, hòstia, li ha costat mogolló més mantindre una estabilitat laboral. I jo, sincerament, perquè vaig estar 6 anys d'estos últims 10 en Londres. No anem a enganyar-nos. Perquè així ve l'altra, que ve també molt enganxar, però és que m'encanta, és que me l'apunta i tot. Els joves ja no volen feines convencionals. Mari Carmen, què m'estàs contant? Tu trobes que jo no vull fer un horari fixe? Un horari que em permeta tindre vida social i fer altres coses després de la feina, que segons l'acabe jo desconnecte, no m'he de preocupar de res més? Tu trobes que jo no vull això, Mari Carmen? Saps què passa? Que la majoria de les empreses aquí en Espanya tenen la llei en la mànega més ampla que la meva figa per contractar a una persona, tindre-la 3 mesos i a tu puta casa. I en contracten a una altra i després a una altra. Per què? Perquè això vull que ho tingueu molt clar. Igual que en tot en el tema Andorra, que ara està molt en boca de tothom, quan jo d'això ja vaig parlar fa temps i em tornaré a remarcar en les meves afirmacions, no culpem a l'individu, perquè el tema Andorra, si les lleis, si les normes, si les tributacions i tot el raó, hòstia, foren d'una altra forma, otro gallo cantaria. I també el punt de vista social, perquè, claro, mos molesta molt que tinguem així a 4 youtubers milionaris que se'n volen anar de l'estat espanyol per a guanyar més diners, però quan ho fan cantants, artistes, esportistes d'èlit, etc., això no mos molesta. Ah, que jo no li tiro culpa a totes aquestes persones, independentment de lo que jo puga pensar o no, pense que simplement les lleis estan mal fetes. I en el tema de les faenes, no és que els joves no vulguin faenes convencionals, és que no n'hi ha faenes convencionals. És que jo, abans d'anar-me'n a Londres, vaig estar anys que anava passant d'una feina a l'altra i el màxim que durava eren 6 mesos, perquè és el que ja tenen que fer fixe o no, depenent de les contractacions de l'època, i els pagava més la pena formar a una altra persona des de zero i que les hagi de donar ajudetes que no allargar el contracte a indefinit o a permanent o conforme li vulguis dir d'una persona que ja estava i sabia el que s'havia de fer i el que no. I això és el que passa. No és que no vulguem faenes convencionals, és que no n'hi ha. I així vaig a dir una cosa que igual sona super hiper mega impopular, però també he de dir que dins de la meva ignorància jo sempre parlo des del meu punt de vista del que jo pense i igual estic enganyada perquè sóc conscient que no tinc la veritat absoluta. Però pense que en vez de tirar-li la culpa a la perfumeria del poble o a la tenda de lo que siga i tal, que potser també tenen culpa per voler rascar i agarrar-se a les lleis tot el que poden. Però és que si des del govern, si des de l'estat espanyol no els permeteren aprofitar-se d'aquestes lleis, si això canviara, no podrien fer aquestes coses. Que em sap mal dir-ho així, però no siguem gilipolles. Les empreses no són ONGs i si poden putejar al treballador perquè, pues mira, la vida és així i poden estalviar-se 4 xapes així, van a fer-ho. I sí, n'hi ha moltes empreses, moltíssimes, que destaquen just pel contrari, perquè decideixen invertir en el seu personal i cuidar a les persones, perquè han sumat 2 i 2 i veuen que si tenen a treballadors contents, si cuiden els treballadors, aquests treballadors treballaran d'una manera més eficient, més feliç i aportaran més a l'empresa. I no sentiran que estan anant a xafar, a cremar hores per a cobrar al final del mes i ja està, perquè el mes que ve igual es tiren i estan en un altre lloc. Però no siguem ignorants tampoc i veiem que no és la realitat de la majoria de les empreses i en Espanya. Per què? Perquè des de les lleis es permet això i ja està. És que és tan senzill com això. I a mi, que em posen com a excusa totes aquestes merdes que diuen de que si els joves de repent som superrevolucionaris, no volem treballs convencionals, no volem comprar-nos vivendes, volem ser emprenedors. I mos estan venent ara mateix en la tele la pel·lícula de que el nostre futur, el dels joves, si em voleu incloure a mi o no, és ser emprenedors. Però tu has vist el que s'ha de pagar per ser emprenedor així en Espanya, cari? Que no n'hi ha pla d'empresa que ho puga suportar això? Que com no tingues molta pasta a estalviar, no sé d'on, emprenedor o emprenedora jove, que no has treballat en ta puta vida i no tens diners, com no te'ls deixen els pares o familiars, ja pot anar-te la empresa que tu mundes, saps? Super hiper mega bé de que vaig esperant des del dia 1. És que en serio, és per pensar-seu. Que després en seguida n'hi ha gent que va a criticar a les 4 persones que estan ahí, bueno, 4.000, que estan ahí treballant en negre i aquestes coses en plan de, però carinyo, no li exigisques a la dona que està netejant cases del teu poble que es doni d'alta i denunciar i coses d'aquestes que me pareix fatal, quan l'únic que està fent és intentar, saps,
menjar i tindre un ingrés, quan després tenim a l'Amancio Ortega, que jo he tributat més, jo he contribuït més a Espanya que ese home. Però se mos pareix mal 10 minutets per Twitter, però després tots de cap al Zara i a l'Stradivarius i al Bershka a comprar-hi. Perquè me la figa, tio. Em molesta mogolló que el Rubius se'n vaig a Andorra. Oh! El pare de ore, cancelado. Però després el futbolista de turno, que juga en qualsevol dels equips més coneguts i guanyen milionars, eixe viu també en Andorra, viu, cometes, però això mos pareix de puta mare. Vaig a denunciar a la dona de 50 anys del meu poble que està treballant d'esteticient, d'estrangis, perquè si no, xica, pues no pot portar menjar a casa ni un duro, a eixe sí. Però després si tu Amancio, dona'm jerseis del Zara que me los reviento. Nena, jo aquestes coses pues no les veig. I què passa? Que me la saquen cada dia dins del cap, que la penya, pues al final és que se ho creu. I ojo, cuidado, tota la gent que de veritat vol ser l'emprenedora i que vol muntar el seu negociet o muntar el seu projecte, siga de lo que siga, ole tu, però que no mos venguen que és que la joventut volem tots fer això, perquè macho, jo me passe el dia en Infojobs i jo al·lucine la de llocs que demanen freelancers, però ja no freelancers de feines de tota la vida que sempre n'hi ha hagut freelancers, autònoms i tal, sinó que ja demanen autònoms per a qualsevol cosa. Caris, que vaig trobar una feina de teleoperadora per a treballar des de casa com a autònoma, però si pagueu una puta merda, si en lo que pagueu, tu esperes de veritat que jo d'ahir puga pagar la quota d'autònom, que és el més bonico d'ací Espanya, que dona igual tu lo que ingresses, si factures algo o no, la quota està ahí. O sea, per favor. I ara ja que m'he desfogat, l'últim que em queda dir, si de veritat, en sèrio, tot i que vos no tenim fa un moment, si de veritat voleu ser emprenedors, etc, i voleu muntar-vos alguna cosa, xica, jo del batxiller no he passat, però que en batxiller en economia, una cosa molt bàsica d'economia, era segon de batxiller, cari, ja me diràs tu si era bàsica, un pla d'empresa. És que n'hi ha gent que s'està en cada bancada acabat de ploure que dius, cari, que no n'hi ha prou ponts per tots per viure baix, de veritat. Però bé, ho deixo fins així, mos veiem en el pròxim vídeo. Espero que us hagi resultat interessant, m'agradaria saber sincerament què opineu. Si esteu des de la xeta em podeu escriure per privat o per altres xarxes socials i des de YouTube directament als comentaris de baix que jo us leo. I ja estaria. Ciao!